Vivim en un món ple d'objectes que no hem fabricat. De fet, la majoria de nosaltres no sabríem ni per on començar. Però això no ha estat sempre així. Abans, gairebé tot es feia a mà. I aquí ve un més curiós. Què passaria si avui intentéssim recrear un d'aquests objectes? Fins i tot un de ben simple? Doncs descobriríem que és gairebé impossible. En aquesta anàlisi veurem exactament per què. Bé, aquesta pregunta, que pot semblar trivial, en realitat ens porta molt més lluny del que sembla. No es tracta només d'haver perdut habilitats amb les mans, ens fa encarar un canvi gegantint en la nostra relació amb el món material. I la resposta, ja us ho avanço, amaga una història sorprenent sobre la societat, l'enveja i allò que anomenem progrés. Fixem-nos un moment en aquest contrast. És brutal. D'una banda, un món on fer coses estava lligat a la terra i a la comunitat. De l'altra, una cadena de muntatge global i completament anònima. Aquesta divisió no és només una qüestió de tecnologia. No, és el cor del misteri que estem a punt de resoldre. Per entendre per què vam decidir canviar les mans per les màquines, hem d'anar més enllà dels invents i la tecnologia. Hem d'explorar una força molt més potent i, de fet, molt més humana, l'enveja social. El punt de partida de tot plegat és una societat europea amb unes desigualtats enormes. Una petita èlit vivia en un luxe inimaginable, mentre que la gran majoria vivia en la pobresa. Aquesta divisió social, aquesta tensió, va ser el veritable motor del canvi. I com ho feien? Doncs els objectes es van convertir en autèntiques armes en una mena de guerra de classes silenciosa. No es tractava només de tenir coses boniques, sinó de tenir coses que els altres no podien tenir. Els béns de luxe servien per a marcar distàncies, per crear una barrera visible que la majoria de la gent no podia creuar. Aquesta cita de la font que analitzem és demolidora. Ho diu claríssim, l'enveja no era un efecte secundari, era l'objectiu. Els objectes de luxe van ser una eina per consolidar un sistema on la majoria de la població sentia, per definició, inferior. Ara bé, l'enveja per si sola no construeix fàbriques. Calia un motor econòmic potent per posar en marxa tota la maquinària. I la veritat sobre aquest motor, bé, és una mica incòmoda i sovint s'amaga a la història que ens expliquen. Aquesta cronologia ens revela una connexió complicada. L'anàlisi suggereix que la demanda inicial que va disparar la producció en massa no venia dels consumidors europeus, venia del comerç d'esclaus a l'Atlàntic. Aquesta demanda va ser el combustible que va alimentar el creixement de les primeres fàbriques. I aquí és on es tanca el cercle. La famosa gran migració del camp a la ciutat no va ser només una qüestió de necessitat, també va ser impulsada per una aspiració. La gent va abandonar la vida rural atreta per la idea de poder comprar, per fi, versions barates i de baixa qualitat d'aquells objectes que simbolitzaven l'estatus que tant envejaven. Ara sí, arribem al moll de l'os de la nostra investigació. I aquí és on descobrim que no només hem perdut habilitats concretes, sinó tota una manera d'entendre el món i de crear objectes. Aquesta taula ho deixa claríssim. La diferència és filosòfica, és abismal. L'artesania tradicional comença amb una pregunta. Què puc fer amb la fusta d'aquest bosc o amb l'argila d'aquest riu? S'adapta al que la natura li ofereix. La manufactura moderna, en canvi, parteix d'una idea abstracta i es pregunta on puc trobar a qualsevol lloc del món les materials per fabricar això? Força la natura a adaptar-se a la idea. Són, literalment, dos universos mentals oposats. I per això és tan difícil recrear aquells objectes antics. No és només que no sapiguem la tècnica, és que hem oblidat un llenguatge sencer. El coneixement d'on trobar la millor fusta, de com tallar la palla en el moment exacte, de les propietats de la pedra local. Tot aquest context, tota aquesta saviesa, s'ha esvaït. I això és el que tenim ara. Un procés totalment desconnectat, globalitzat, increïblement complex i que depèn de l'extracció constant de recursos de tots els racons del planeta. Això ens mostra fins a quin punt ens hem allunyat d'aquell model artesanal. Doncs bé, què podem aprendre de tot això? Anem a connectar totes aquestes idees del passat amb el nostre present per intentar entendre què significa realment el valor d'un objecte. El punt clau és aquest. L'artesania no era una activitat separada, no era una indústria. Era una part totalment integrada d'una relació equilibrada amb l'entorn. La palla que sobrava de la collita de cereals no era una deixalla, era el material per fer una tollada o una cistella. Tot estava connectat, no es malbaratava res. I aquí la tenim. Aquesta és la revelació final. Segons aquesta perspectiva, el veritable benestar, la veritable riquesa, no ve de posseir objectes de luxe o cars, ve de viure en un entorn on allò que hem creat els humans i el món natural estan en harmonia, entrellaçats.
I potser és precisament aquesta connexió el que hem perdut pel camí. Així doncs, la propera vegada que mirem un objecte a casa, potser la pregunta important no és quant costa, sinó quina és la seva història, d'on ve, qui el va fer i quina relació té amb el món viu. Potser al final descobrim que el veritable valor no es troba en l'objecte més car, sinó en el més simple, en el que té una connexió real